France 3 Roussillon en catalan, le résumé de l'actualité de la semaine. Bon dia. Avui ha començat un cap de setmana ple de sensacions aquí a Catalunya Nord amb el famós Rally de la Fenolleda, una prova habitual cada tardor. Enguany, al rally hi ha participació de la crema dels corredors del Gran Sud francès i també participació sud-catalana. De tot això i de més coses parlem d'ací 2 minuts. Per ara tornem a espiar l'actualitat d'aquesta setmana. Diumenge passat, els catalans de l'UTC van guanyar l'actual campió de França, Tolosa, amb 34 punts a 14. Després d'una primera fase prou equilibrada, l'UTC va haver de lluitar per tornar a dominar físicament al segon període. A la mitja part del match, els catalans disposaven de 2 punts d'avança. Així, l'equip català torna a pujar a la quarta plaça del campionat, una posició que caldrà confirmar demà diumenge a Llimús. 900 col·legians, tots delegats de classe, van participar a la Diada dels Drets de l'Infant. Aquesta jornada especial va ser l'ocasió d'informar els mainatges sobre els mitjans de defensa o com donar l'alerta en cas d'agressió sexual. També es va presentar el 119, el número de telèfon d'urgència, que com més va, més és utilitzat. A Catalunya Nord cada any se registren uns 120 casos de maltractaments. Aquesta Diada també se va aprofitar per fer reflexionar els alumnes de 6è i 5è sobre les violències de la guerra. La mainada de les escoles de Perpinyà aviat tornaran a menjar carn, una carn que serà 100% catalana. Després del Consell General, l'Ajuntament de Perpinyà ha decidit de proposar als criadors nord-catalans de produir un bestiar nodrit sense farines animals. Aquesta carn serà doblement controlada, d'una banda per la Direcció de Serveis Veterinaris i de l'altra per la Direcció dels Fraus. En total són 170 criadors que beneficiaran d'un mercat de 7.000 dinars per dia, 3 cops cada mes, durant 6 anys. El primer rapell en vedell català se farà el 5 de desembre. Un gros espant, però finalment cap mainatge ferit dijous al Col·legi Jean Mermoz de Sant Llorenç de la Salanca. Un fumigen va ser encès per un alumne de 15 anys a mig matí. 91 alumnes van malgrat tot patir d'intoxicació. Entre els alumnes atesos per diversos equips del SAMU, 27 van entrar en observació a l'Hospital de Perpinyà i a la Clínica de Sant Pere per mesura de seguretat. Ara tots han recuperat la salut. La direcció del Col·legi de Sant Llorenç ha portat queixa a la gendarmeria. L'enquesta ha determinat que el fumigen incriminat s'utilitza normalment per matar escarbats. Vaga als termes dels banys. 80% dels empleats manifesten d'ençà de dijous per suportar 2 col·legues amenaçats de licenciament. Se'ls retreu d'haver participat a un conflicte lligat a les 35 hores, unes acusacions que els empleats jutgen insuficients. Les reivindicacions del personal porten també sobre la disminució dels efectius i de la qualitat de les cures, així com la dificultat de les condicions de treball. Uns arguments confirmats pels curistes que se diuen solidaris amb els vaguistes. S'ha continuat la vaga avui dissabte. Tot aquest cap de setmana té lloc, doncs, el Rally de la Fenolleda, que veieu ja ha passat per casa vostra. En Jean-Jacques Callís és organitzador d'aquesta prova. Ens parla de l'esperit d'aquesta 18a edició. Són trams de muntanya. Es pot dir que hi ha molts quilòmetres a fer dins el tram de Cassanya-Pesillà, un tram que és magnífic, cap al coll de les usines i una baixada forta, una forta baixada amb contorns importants fins a Pesillà de la Ribera. L'altre tram, Ensinyant-Pesillà, és quasi bé la mateixa configuració. Una baixada, una pujada i una baixada forta fins al poble de Moruí. La primera arribada del Rally de la Fenolleda hauria de ser a nit, a 10 hores, a Sant Esteve. Demà també a Sant Esteve, a 10 hores de matí, serà la propera partença. Finalment, l'arribada general, demà, diumenge, a 3 hores de tarda, encara i sempre a Sant Esteve. En total, 76 pilots hauran cobert 395 quilòmetres. Llavors, ha polit amb el puls i sigueu prudents. Ara espiem què hi ha d'altre per fer aquest cap de setmana i espiem el temps. Concert dels Tecamelis aquest vespre al Mediator. El grup gitano català compartirà l'escenari amb l'Otjo per una música impregnada de ritmes llatins, africans i tzigan.
Aquest cap de setmana té lloc a Perpinyà el Saló Automoto Retro. Amateurs i col·leccionistes de Cooper, Ferraris, Jaguars o Harleys tenen cita amb els 130 exposants al Palau d'Exposicions tot el dia. Calques 60 artistes reagrupats a l'ocasió del tradicional Saló de Tardor. Pels seus 20 anys d'existència, l'associació Rivage des Arts exposa, entre altres, les obres d'André Autier, Thérèse Rebull, Serge Camquer i Núria Català. Salvador Dalí s'exposa al Museu d'Art Contemporani de Ceret. El pintor català ha fotografiat en companyia de familiars, però també d'amics cineastes, poetes o artistes com l'Andy Warhol. Una exposició surrealista a descobrir fins al 26 de febrer del 2001. Meteo França preveu per demà un temps bastant assolellat a la plana i al litoral. Per contra, el temps serà pluviós a muntanya. El vent de tramuntana bufarà fort cap als 80 km per hora. Les temperatures màxima de 16 graus a Perpinyà i Portvendres. El burro és l'animal més evocat en els contes i llegendes. Aquesta bèstia, sovint víctima de les catalanades, juga un paper important en la preservació del medi ambient. Aristides Maiol va revolucionar el món de l'escultura. Aquest fill de Banyuls va marcar per sempre la història de l'art. La vida i l'obra de Maiol a viure al país